utilitzarem aquesta sessió d'infografies com a recurs docent i de comunicació. Aquí el que trobareu és, recordeu que després trobareu les enquestes de satisfacció, ara encara no estan activades, després trobareu tant per PDI com per doctorants com per PAS, ja ho veieu aquí, sobre la meitat de la sessió més o menys és quan s'activen, quan acabeu, passeu per aquí, empleneu l'enquesta i això també el que fa és certificar la vostra assistència des de l'ICE. Si no la podeu veure en aquell moment, simplement actualitzeu el navegador i ja us apareixeran una altra vegada. Molt bé, l'accés a la sala del Teams, entenc que ja l'heu trobat. Per tant, dintre de recursos d'aprenentatge, solament trobareu un enllaç, aquest d'infografies com a recurs docent i de comunicació, que el que trobareu és aquesta guia. Val? Llavors, el que hem fet ha sigut, bueno, primer de tot, dir que aquest webinar en realitat forma part d'un profit que abans de Covid ho feien presencial. Ho feien presencial i era de 3 hores. Després, quan vam estar preparant les formacions d'aquest any, els profits d'aquest any, com que encara no sabíem massa bé quina seria la situació, el que vam fer va ser decidir que el seguiríem fent, igual que es va fer l'any passat, que el faríem de forma virtual. Llavors, el que fem en aquests casos és d'una formació profit, que són 3 hores, quan la fem presencial, la passem a 1 hora. Llavors, bueno, jo el que he fet ha sigut una mica adaptar els continguts del mateix profit, intentant que estigui sintetitzat dintre d'una hora. Evidentment, no ho podrem veure tot, és impossible. Per tant, el que he fet ha sigut posar en aquesta guia tots aquells punts que crec que són més importants i, a més, la informació que segurament no podrem veure, que la tindreu aquí disponible. La idea és fer aquestes seccions d'aquí. Primer de tot, definir què són les infografies, quina utilitat li podem donar, quins tipus podem trobar i quin programari, quines eines tenim disponibles per la seva creació. Aquesta última secció, aquesta de recursos visuals, és la que segurament no tindrem temps a veure, però que tot i així la informació que es fa en el curs presencial la teniu aquí també disponible. Si després podem, almenys us mostraré una miqueta què és el que podeu trobar. I bé, esperem que ja de cara al curs vinent podem tornar un altre cop a la normalitat i fer-lo presencial. Llavors, això, tenim poc temps, molta informació, així que si no hi ha cap dubte, cap comentari, vaig tirant ja cap a la primera secció aquesta de definició d'una infografia. Aquí el que he fet és agafar tres definicions, la primera de la Viquipèdia i després aquestes altres dues d'Alberto Cairo i Jaime Serra, que són dos persones reconegudes dintre del món de les infografies, vale? Són gurus de la infografia. Llavors he agafat una miqueta com a exemple aquestes tres definicions i el que he fet ha sigut remarcar aquelles paraules clau, aquells punts que es repeteixen, tenint present que seran doncs allò que millor definirà què és una infografia. Una miqueta el mateix estil que funcionen els núvols de paraules, no? Aquelles paraules que es repeteixen més, guanyen com més presència, més importància, doncs aquí una mica he buscat el mateix. Llavors, fixeu-vos que, per exemple, a veure, hi ha algú que té el micro engegat, sisplau, si manteniu-los tancats, d'acord? Pel que fa a la Viquipèdia, doncs fixeu-vos que ja remarquem la part aquesta de que la infografia és una representació visual, no? Això ja ho posem molt gran perquè veureu que ho repetirem moltíssimes vegades durant la sessió. Això que ha de ser representació visual i, de fet, l'Alberto Cairo comença la seva definició exactament igual, eh? La infografia és una representació visual. En aquest cas, que es resumeix i explica figurativament. Com ha destacat també, de què forma, està formada per gràfics i signes, que té una intenció didàctica, val? Molt important també dintre del nostre àmbit, que té molta importància dintre a l'hora d'aprendre, i després que és un mitjà també per transmetre informació gràficament. Com us dic, això de que sigui gràficament, visualment, ho repetirem moltíssimes vegades. L'Alberto Cairo, ja hem dit que comença igual, representació visual, i sí que aporta això, el que és una eina per comunicar, això molt important també, la infografia com una eina comunicativa i en aquest cas d'informació de forma clara i profunda. La informació de què, quan es fa de forma visual, queda molt més clara, més fàcil
i que tota aquella informació més complexa es converteix en informació més senzilla. I tenint en compte això de comunicar, ja estem també amb el Jaime Serra, que diu que la infografia és una eina de comunicació. Val? D'acord? Per tant, llavors això ho destaquem també com a important. És una eina de comunicació essencialment visual i que combina la paraula i imatge. No? Tenint en compte també que aquí hem parlat de gràfics i signes, doncs la paraula i la imatge. Llavors, si seguíssim veient altres definicions, segurament aquestes paraules s'anirien repetint. Llavors, una miqueta el que hem fet és agafar totes aquestes definicions i mesclar-les i bueno, ficar una miqueta de creativitat per la part nostra també i ens quedaríem amb aquesta definició resum que tenim aquí. D'acord? La infografia és una representació visual, això ho havíem de ficar sí o sí, representació gràfica i visual, i que permet comunicar de manera simple conceptes complexos. Utilitza recursos visuals per explicar fets, esdeveniments, dades, processos, etc., estimulant l'interès i facilitant la comprensió, el que la converteix en una gran eina per ser utilitzada com a recurs docent i d'investigació. Aquí és quan ens ho portem al nostre terreny, no? El que ens interessa a nosaltres. Totes aquestes característiques que comentem doncs, són molt útils a l'hora de poder compartir, a l'hora de poder mostrar dades d'investigació o per crear recursos docents. Aquí teniu un enllaç a una infografia, bueno, mostra també moltes d'aquestes característiques. No hi entrarem tampoc, us ho deixo també que ho exploreu vosaltres mateixos, però destaco bueno, el fet de que sigui una bona eina per mostrar dades, en aquest cas visualitzar dades que puguin ser més complexes i que d'aquesta manera les fem més senzilles i més comprensibles. Aquesta és una eina molt bona eina per educar, i després tota la part de màrqueting. Va? També ho veurem, de que ha sigut una eina, i, bueno, i és una eina molt utilitzada a l'hora de màrqueting, perquè moltes de les característiques que té, igual que també són molt útils en un entorn acadèmic, també ho és en moltes campanyes de màrqueting. Després, la infografia aquesta segueix, no? Destacar també la part aquesta de que el 90% de la informació que transmet el cervell és visual. Veurem també la importància aquesta, no? De que som molt visuals, de que tota la informació que consumim és millor que sigui visual, la retenim millor, l'entenem millor. Ho veurem, de que moltes de les coses que també anirem repetint és precisament això, de que la informació visual facilita la seva comprensió. Perfecte, un cop ja tenim definits què és la infografia, passem a la secció de per què són útils les infografies. I per això el que fem és una miqueta un recorregut una miqueta històric. No? Per començar, eren unes eines molt utilitzades a premsa escrita. Abans que hi hagués internet, ja s'utilitzaven per donar suport a les notícies, a successos, a totes aquelles coses que s'explicaven tant a premsa escrita com a, o sigui, ja sigui diaris com siguin revistes, acompanyaven reportatges o per explicar un succés que hagués passat, etc. No? Com a exemples, si anem per exemple aquí al de La Vanguardia, doncs estem molt acostumats a veure aquest tipus de reportatges de notícies. No? En aquest cas tenim la nostra notícia que estaria escrita aquí amb text, però que sempre va acompanyada d'aquestes altres informacions visuals que ajuden moltíssim a entendre el que s'està explicant. No? Sense aquesta informació seria més complexa entendre tot allò que ens estan explicant. Llavors, això s'ha utilitzat moltíssim. Des de fa molt temps s'ha utilitzat tant a diaris com a revistes. Però aquí teniu un munt d'exemples. Utilitzar també mapes a l'hora d'explicar certs viatges o certes notícies. Per exemple, aquí del Guernica, doncs explica tota aquesta part visual que acompanya, insisteixo, el text que ja tenim a sota. Vale? Aquí en teniu moltíssimes. Ja deixo explorar. Ara, per exemple, també aquesta recorda moltes de les que hem vist de relacionades amb el volcà, tota aquesta informació o aquests esdeveniments d'allò que ha succeït, que també facilita, no? Perquè aquí es pot anar al lloc en el que va passar alguna cosa i fer la fotografia del lloc, però després per poder mostrar pas a pas què és el que va passar, doncs la infografia o la part aquesta gràfica guanya molt de pes i facilita molt la comprensió. Molt bé, això pel que fa a premsa escrita. Dir-vos també de que us he ficat aquí bibliografia relacionada perquè hi ha el llibre aquest de la infografia, Tècniques, anàlisis i usos periodísticos, que ho teniu disponible aquí al CRAI per si algú té interès. I fa això, una miqueta el repàs
de l'ús que se li havia donat i que se li dona a la infografia dintre de la comunicació, dintre del periodisme. Després avancem ja, ja apareix internet, apareixen les xarxes socials i aquí les infografies també guanyen molt de pes. No? Tenen molta popularització en el sentit de que és molt fàcil la seva difusió, és molt fàcil la seva compartició, no? De que siguin virals, i justament per les característiques que comentàvem, no? El fet de que sigui, bueno, el temps que invertim, per exemple, a Twitter o a Instagram a cada un dels posts que hi ha, doncs són molt pocs segons. Llavors, una infografia o un text que sigui, que vagi acompanyat d'una part visual facilita molt el que en pocs segons sabem què és el que ens estan explicant, si ens interessa, si no ens interessa, i això fa que es facin molt populars dintre les xarxes socials. Com a exemples, Alfredo Vela és una persona que relacionada amb dintre del màrqueting, però que sí que comparteix o les crea ell o comparteix moltíssimes infografies. Llavors, passar-se una estoneta dintre del seu Twitter, doncs, bueno, pot ser una miqueta inspirador i per veure diferents tècniques o diferents usos que se li donen a les infografies. Us ho deixo també com a tasca vostra. Un altre exemple del de GenCat. El GenCat també, moltes de les comunicacions que fan sempre les acompanyen també amb una part visual. No? Si pensem ara en tota aquesta informació que s'havia anat publicant de Covid, recordareu que moltes vegades, pràcticament sempre va acompanyat d'aquesta part més visual, no? D'aquesta part infogràfica també. Per exemple, quan t'ensenyaven a com s'havíem de rentar les mans, doncs sempre hi havia també els dibuixos ben acompanyats. No? O sigui, sempre treballen molt a la part aquesta visual per fer les seves comunicacions i precisament per això, no? Perquè sigui molt viral, perquè sigui molt fàcil d'entendre i fàcil de retenir. I després ja fent una passa més, tecnologies digitals, aquí una mica per dir de que les infografies no s'han quedat solament aquí, sinó que ara també ja van evolucionant i van agafant també totes aquelles noves tecnologies o noves funcionalitats que ens aporten les noves, sobretot dintre de la xarxa d'internet, totes aquelles funcionalitats que també ens aporten els navegadors, no? Tota la part multimèdia. O sigui que ja no solament és una imatge fixa, sinó que també podem acompanyar-ho de moviment, de vídeo, d'àudio, podem acompanyar també d'interactivitat, és a dir, que sempre esperem la resposta de l'usuari o li oferim més informació a l'usuari segons on fica el ratolí o on clica, segons els interessos que pugui tindre. No? Aquí teniu exemples, aquests dos primers són exemples bueno, ja com molt professionals, eh? O sigui, no seria potser tampoc la nostra finalitat d'avui aprendre a fer aquest tipus de recurs infogràfic, perquè evidentment la complexitat és molt més gran. Però perquè veieu una mica, simplement com a mostra, que veieu que no solament es queda... Jo el que estic fent és simplement scroll, vaig anant baixant i el que fa doncs, és anar avançant i anar mostrant tota aquesta informació. Un altre exemple és l'Skyline de Nova York, que aquí ja sí que hi ha la part aquesta interactiva. No? Jo també vaig fent l'scroll down, o sigui, vaig fent l'scroll cap a baix i després, tota aquesta part que em remarca, segons fico el ratolí al damunt, em dona més informació. No? Aquesta és la part interactiva, que podríem dir, de que ja segons el que a mi m'interessa, jo vaig trobant més informació. D'acord? Aquí podria trobar-ne més i vaig avançant i cada cop em mostra més informació, vídeos que també poden complementar tota aquesta informació. Val, i bueno, perquè no siguin tan complicades, el tercer exemple és un exemple que ja sí que podríem fer nosaltres. No? Aquí ja sí que és més senzill, però que sapigueu que hi ha eines molt senzilletes que el que ens permeten fer és aquest tipus d'infografia que també té aquesta part d'interactivitat. No? En aquest cas tenim un mapa, però a cada un d'aquests punts és un punt d'interès que nosaltres, quan fiquem al damunt i fem clic, ens mostra informació extra. No? En aquest cas són imatges, però podrien ser textos, podrien ser inclús vídeos, el que a nosaltres ens interessés. No? O sigui, simplement perquè sapigueu que va evolucionant cap aquí i que la infografia també aprofita tot allò que es va aportant nou dintre d'aquest cas dels navegadors web. Perfecte. Si no, bueno, jo vaig avançant, si hi ha dubtes, Tarek, que em talleu quan vulgueu. Jo... Perfecte, merci. Val, doncs ja sí que ho portem cap al nostre terreny, com dèiem, no? La part de docència i aprenentatge, com té la seva importància dintre dels processos d'ensenyança-aprenentatge. No? I
tot està relacionat amb el fet això de que són visuals. Des de sempre s'ha utilitzat aquesta part visual per explicar per explicar això, processos, conceptes, històries, el que sigui, no? Que sempre que estiguin acompanyades de parts visuals, doncs et resulta molt més atractiu i molt més fàcil i més dinàmic i més comprensible a la llarga. Llavors, això, no? Tot allò que és senzill i gràfic permet als estudiants entendre-ho millor. I, com diem, les infografies tenen aquestes característiques que ho fan una eina ideal per portar dintre dels entorns acadèmics, no? Com a docents, per generar continguts acadèmics, doncs és clau. Com diem, una infografia podria tindre molta més importància o més, potser més atractiva que no pas ficar simplement el text per perfil més investigador, comunicar resultats o processos dels seus projectes, també molt important, i moltes vegades si són més relacionades amb dades, etc., doncs pot donar molt bon resultat. I pels estudiants doncs, el mateix, per aplicar dintre dels seus treballs acadèmics, no? I dintre dels seus treballs també aportar tota aquesta part visual que pot facilitar i pot ajudar a millorar els seus treballs. I si encara no us he convençut, doncs aquí teniu una altra infografia que també parla justament d'això, no? De per què són visuals, de per què és tan important fer aquest pas de convertir tota la nostra informació a una informació més visual. Us ho deixo també per vosaltres, això. Però, vaja, simplement això, igual que fem també quan fem la formació de pòster acadèmic, no? Pòster acadèmic també ens passa que potser tenim el nostre treball que són 300 pàgines i com sintetitzem això en un espai limitat, no? Doncs, evidentment, hi juga un paper molt important el fet de saber traspassar tot aquell text que tenim en un format que sigui més visual. I com a exemple, doncs, fixeu-vos aquí, no? Tenim el que seria una taula, que en una columna tenim el nom de les flors, una altra columna és quan, a quina hora s'obren i a quina hora es tanquen. I, evidentment, això funciona, o sigui, és totalment comprensible i s'entén i és una forma de poder presentar aquesta informació, sens dubte, funciona, no? Però si això li donem una volta i ho passem a nivell visual, guanyem moltes coses, no? Guanyem el fet que sigui més atractiu, que sigui més visual, però també guanyem que li estem donant més informació a la mateixa vegada. Segurament invertim el mateix temps o inclús menys i tenim més informació, com per exemple, no solament tenim el nom de la flor, sinó que també ja presentem quin aspecte té. No? A part que li doni la part atractiva que sigui més visual, és que ja estem donant més informació, no? I l'altra l'estem donant igual, a quina hora s'obre, a quina hora es tanca, ho fem amb colors en aquest cas, ho podríem fer d'altres maneres, però de forma visual ja presentem tota aquella informació, no? O sigui, una miqueta la tasca més difícil és aquesta, d'agafar aquesta informació que tenim en text o en taula i convertir-la visual. Molt bé, doncs ara passem al tipus d'infografies. Pel que fa al tipus d'infografies, primer de tot dir-vos que separem com per dos grans tipus, dos grans blocs, no? El primer és en el que la part visual no és important per atendre el contingut, d'acord? El que fem, com hem dit fins ara, el fem més agradable, el fem que sigui més fàcil d'entendre, però no és imprescindible, no? Aquí, a l'exemple aquest que tenim, fixeu-vos que, per exemple, aquí mostrem aquesta informació del 15% del blockchain, transformen les transaccions com proveedores, o 26.000 milions d'inversió en 10 anys per al transport autònom, etc. Tota aquesta informació la podríem posar en forma de llista, no? Simplement text, un sota de l'altre, i la informació seria totalment comprensible i s'utilitzaria perfectament. Passaríem a la secció d'empleos i podríem ficar noves professionals, tot aquest text i aquesta informació del percentatge. No? Podríem ficar tot en text i seria perfectament comprensible. Però quan ho convertim en aquest aspecte més visual, en infografia, el que fem és això, facilitar i fer-lo de forma més agradable. No? I ja no solament que sigui estèticament més bonic, sinó que això, que també aporta un plus, no? El fet de que ràpidament aquí amb aquesta il·lustració, amb aquestes icones, en cada moment ja puc saber de forma molt més ràpida de què m'estan parlant. O el fet simplement de jugar amb els pesos, no? Dels textos, que aquí aquest percentatge està més gran que els altres, els colors, no? Tota aquesta informació ajuda també a seleccionar de forma molt ràpida
aquella informació que estem donant. Però no és imprescindible. O sigui, això ho podríem haver fet de moltes altres maneres i encara que no tinguéssim aquesta part visual, seria totalment comprensible. No? Ho podríem fer igualment. Aquest seria el primer tipus. I, evidentment, el segon tipus és que la part visual sí que és important per atendre el contingut. D'acord? En aquest cas, en aquest exemple es veu molt clar, no? Aquest, així és el mosquito, i fixeu-vos que també hi ha molt de text. Evidentment, el text sempre serà important, serà una característica molt important, però el fet que estigui acompanyat amb aquesta il·lustració, amb aquest dibuix, no? Per exemple, aquí que et diu segmentos del tarso, i aquí ràpidament veus que t'estan parlant d'això, no? Això si solament ho fessis amb text, potser per explicar què és el tarso, què és el segmento, què és... costaria més i seria més difícil d'entendre, o potser fins i tot no s'entendria, no? Llavors, la part visual aquí es converteix en algo imprescindible per poder entendre el contingut que ens estan donant. Sí, aquests de base són els dos grans blocs que tindríem. Per la majoria de nosaltres, ens centrarem més en aquesta primera part visual, no? Aquest, ja veiem la complexitat a l'hora d'il·lustrar, etc. No? Per aquells que no som ni il·lustradors ni som dissenyadors, doncs aquests d'aquí són molt més complexos. No? Llavors, ens centraríem més en, aquest primer bloc que tenim aquí. Llavors, ara ja sí que anirem veient exemples. El que us deia, ara veurem els diferents tipus, però que és una catalogació que hem fet nosaltres, que segurament n'hi haurien més, n'hi haurien menys, es podrien ajuntar, es podrien agrupar de diferents maneres. Eh? Simplement sí que creiem que està bé, almenys, agrupar d'aquesta manera per, primer, com per tindre una idea de les diferents opcions que tenim i després perquè moltes vegades quan ens trobem davant de la pantalla en blanc no sabem massa bé per on començar. No? Llavors, ara, a l'hora de convertir tota aquesta informació que teniu o contingut que teniu que voleu fer més visual en format d'infografia, conèixer aquestes quatre agrupacions que tenim us poden donar pistes també de per on començar. Comencem, per exemple, aquest de, que és llista. En aquest cas, les característiques que té aquest tipus de llista és el més senzill, eh? És el que el text és el seu element principal i després simplement l'acompanyem i el vestim una miqueta amb altres elements. No? Per exemple, aquest exemple d'aquí, fixeu-vos que no té massa, simplement el títol i després cada un dels textos simplement ho fiquem com dintre de contenidors, que podríem dir, no? Aquests contenidors així visuals, la bandereta aquesta d'aquí on hi fiquem els números i aquesta altra bandera on hi posem el text que ens interessa. Com dèiem abans, aquí podríem fer aquest mateix text fent una llista, no? Número 1, número 2, número 3, número 4, simplement amb text. Però d'aquesta manera li donem aquest aspecte una miqueta més interessant i més atractiu. Però ja veieu que no té res. Eh? Aquí ja comencem a veure els diferents elements que ens anirem trobant. En aquest cas, contenidors i números, no text, números i text. Ja veieu que no té cap complexitat. Podem anar-ho complicant més, evidentment, no? Aquí, en realitat, es trobem el mateix. Simplement que aquí s'han anat fent com a blocs i aquests blocs són més complexos o tenen més elements, no? Però si ens hi fixem, tenen el mateix. Tenen un contenidor, en aquest cas el contenidor del títol amb el seu text, aquí un altre contenidor amb el seu text i després sí que anem afegint també les icones. Val? Les icones ja veurem també que és un element molt recurrent dintre de les infografies perquè també ens ajuden molt a fer un disseny més atractiu, però també a facilitar-nos i comprendre què és el que ens estan explicant en cada moment. Moltes vegades van acompanyades de text, també. Ja veurem que també, sempre que hi ha la icona, moltes vegades va al text. Però ràpidament ja ens ajuda molt a saber del que ens estan parlant i a facilitar també a buscar aquella informació que ens interessa en cada moment. Fixeu-vos, tenim un altre bloc i s'acompanya exactament igual, de text, icones, contenidors, en aquest cas que utilitzen també un mapa, doncs són recursos que ens anirem trobant i que es van utilitzant. Però en aquest cas segueix sent una llista, o sigui, vas avançant per 1, 2, 3, 4, 5, etc, etc. I després, bueno, aquí un altre també de molt senzillet, i fixeu-vos que és exactament el mateix, eh? El títol i el contenidor, on tenim el text i tenim el número, i ja està. Simplement amb això ja podem fer la nostra infografia. Després aquí ja passem a que utilitzem més les icones. No? La idea de les icones també és que sempre que puguem utilitzar una icona i substituir text,
doncs ens ajudarà molt. Una miqueta la idea de passar tot el nostre contingut a que sigui més visual, a la llarga és evitar ficar massa text. Sempre n'hi haurà d'haver text, però un cop ja tenim les icones, pot ser que aquestes icones ens permetin no haver d'utilitzar més text del necessari. Vale? Aquí treballem les diferents icones de diferent menjar i com després el va situant per aquí. I per últim, bueno, que també és exactament una llista, el que passa doncs que ja està ordenada de forma diferent, no? Aquí juga una mica amb la figura aquesta de la bombeta i va situant les diferents idees aquí. Però veieu que simplement és una llista d'idees en aquest cas. Perfecte. Passem a dades estadístiques. I aquí doncs és un dels usos més habituals i que també més haurem vist, perquè realment és on guanya molt potencial la infografia aquí, no? El fet de, mira, com fica aquí, permet veure les dades en lloc de llegir-les, no? Tota aquesta informació de dades que pot ser més farragosa a l'hora de comunicar, si la presentem de forma gràfica i veurem que hi ha moltíssimes opcions, a l'hora d'escollir quin és l'element que utilitzarem per fer el nostre gràfic. O sigui, no solament hi ha la forma de presentar-ho en format de barres, sinó que hi ha moltíssimes altres opcions que podem utilitzar i que ens poden ser molt útils. No? Aquí, per exemple, teniu exemples també. Aquestes simplement són exemples, eh? No feu cas del contingut, perquè simplement és per veure una miqueta les diferents opcions que tenim a l'hora de mostrar dades. Fixeu-vos que les icones són molt recurrents també, les icones, i que podem mostrar els percentatges segons les que estan marcades amb un color més fort que amb un color més dèbil. No feu cas del percentatge, que estan incorrectes, simplement és com a mostres. O aquestes icones també de les persones, no? Que també són molt recurrents i molt útils. Llavors, simplement trobar aquella informació que pot vindre bé. No? Aquí, per exemple, com que parla dintre de la medicina, doncs han buscat aquestes icones a l'hora de presentar els percentatges. No? Llavors, i aquí doncs, les persones que veiem abans. O sigui, una forma de presentar, i el que dèiem, aquesta informació la podríem donar simplement en text, però al presentar-la d'aquesta manera, l'atractiu guanya molt. Aquí teniu més exemples. I, de fet, fixeu-vos que treballem el mateix. Icones, en aquest cas, amb persones, però poden ser de dispositius, del que sigui, però després també tenim contenidors i text. O sigui, contenidors, text i percentatges, i juguem. I el que dèiem, jugar una miqueta amb els pesos també pot servir. Per exemple, aquí, que hi ha aquestes rodones, aquí potser ens hauria anat bé ficar el 89%, una rodona que fos més gran, el 24% més petit, i anar jugant d'aquesta manera que visualment, ràpidament, també identifiquis, no? el contingut que t'està donant. I l'últim, bueno, aquí també teniu, ja ho veieu, hi ha moltíssimes possibilitats a l'hora de presentar informacions que d'una altra manera podrien ser més pesades. O sigui, la idea és sobretot evitar el que són les taules o qualsevol altre tipus d'informació que pugui ser més farragosa de llegir. Tercer, línies temporals, cronologia. Val? D'aquestes també n'haureu vist moltes. Aquí el que es fa és mostrar l'evolució en el temps d'un procés o d'un esdeveniment. Per exemple, el que es fa és es marca una línia, que seria com la línia de temps, i segons anem avançant en aquesta línia, marquem alguns punts clau. En aquest cas, per exemple, és per anys, es marca el 1440, doncs va passar això, 1848 va passar això altre, i llavors anem omplint la nostra línia de temps amb tota aquesta informació. I fixeu-vos que la informació que donem, en aquest cas, funciona exactament igual. Tenim la línia de temps, però després tenim contenidor amb informació, contenidor amb informació, amb icona i text. O sigui que sempre estem treballant més o menys amb els mateixos elements, l'únic que canviem el seu disseny. Però els elements com a tal són exactament els mateixos sempre. Com més exemples, aquí un altre també que és un bon exemple de línia de temps. Tenim aquí la línia i aquí anem marcant cada un dels punts que ens interessen, també per anys, 1991, 93, 98, i què és el que va passar en cada un d'aquells anys. D'acord? Internet i tecnologia, en aquest cas. Quins elements tenim? Doncs exactament els mateixos. Val? Ja veieu que també tenim la icona i després, per l'altre cantó, contenidor, que en aquest cas és la rodona aquesta, l'any i text.
I això que ens ajuda? Doncs aquí les icones ràpidament també ens ajuden a situar-lo, no? Facebook, YouTube, solament veient la icona ja podem saber de què ens estan parlant i si ens interessa o no, doncs ja accedirem més a la informació, però aquestes icones ja ens ajuden molt. Ja no solament que sigui estèticament més bonic, sinó que també ajuden al contingut. Molt útils també aquestes de línies de temps. Bueno, aquí teniu més exemples. No les anem mirant pel temps, simplement. Vinga, la quarta. Expliques un procés descriptives o els how-to aquests. No? És a dir, aquí la idea és explicar un concepte, un procés. Normalment estan molt vinculades també a totes aquelles guies que són pas a pas, tutorials, etc. Com a exemples, així una mica més originals, en aquest cas, com presentar els diferents cafès, no? de què estan composats cada un d'ells. Tenen el cafè, alguns tenen llet, altres tenen xocolata, no? I la quantitat que té cada una d'elles. Però és una forma molt atractiva, molt, molt fàcil de comprendre i molt visual de parlar dels diferents cafès. Però l'exemple més ideal per presentar aquest tipus d'infografia és aquesta, no? Etapes del procés, en el punt 1, que és el que passa, avancem al pas 2, ens podem trobar amb aquestes diferents situacions, passem al pas 3, pas 4, etc, etc. Molt útils també, molt utilitzades. Recorden, per exemple, tots aquells manuals quan arribem amb el moble d'IKEA a casa, i si us hi fixeu allí, inclús, allí sí que no utilitzen text. Allí tot està directament amb il·lustracions que van indicant en cada moment què és el que hem de fer. No? Normalment, fixeu-vos que ens trobem el mateix, la icona o il·lustració, com li vulgueu dir, segons la complexitat que puguin tindre, però amb una icona ja podríem resoldre-ho, la numeració i el text que l'acompanya per explicar. O sigui que fixeu-vos que tot i que estem parlant de diferents tipus d'infografies, després els continguts que hi trobem a l'hora de crear-los són exactament els mateixos. I ja per últim, l'últim tipus que us presentem és aquest de comparativa. I en aquest cas és això, comparem dos processos, dades, qualsevol cosa que vulguem comparar, el que es fa és dividir el nostre espai en dues columnes o més columnes, si féssim més comparacions. La majoria de vegades funcionen amb dos comparatives i el que fem és separem en columnes, tot i que aquí no són tan clares, però això parlaríem d'una columna i d'una altra columna, i després el que fem és comparar la mateixa informació a les dues columnes. No? En aquest cas, comparen a Kobe Bryant i Michael Jordan. Doncs, per exemple, els premis, championships, doncs, aquest té 5, aquest de quin té 6, no? MVP, aquí en té 1, aquí en té 5. Finals MVP, 2 per 6. O sigui que al final el que has de fer és comparar exactament el mateix a un cantó i l'altre. Llavors, aquesta informació és molt fàcil d'entendre i de vincular una cosa amb l'altra. Vale? Aquest és un exemple. Aquí, doncs, aquest és un altre exemple, per exemple, seria aquest, en el que es fa la comparativa Instagram i Vine. Aquí les dues columnes s'han separat simplement pel color que té de fons, i després veieu que tenim el mateix, icones, contenidors amb la informació del títol i text. Icones, text, o sigui que sempre estem treballant amb el mateix. Simplement és trobar aquelles que a nosaltres ens puguin anar bé en aquell moment. Molt bé, doncs això pel que fa als tipus d'infografies. No sé si hi ha preguntes, dubtes... Teníem una pregunta, Jordi, de part de Marina, que ens preguntava si tenim algun banc d'icones a nivell de URB. Jo el que li he facilitat és l'enllaç a les guies del CRAI i a l'apartat de les icones, però no sé si tens alguna informació més al respecte. Sí, nosaltres el que fem és això, que després ho teniu aquí enllaçat també, el mateix que us ha enllaçat, suposo que és el mateix que us ha enllaçat el Tàric. O sigui, tenim el catàleg aquest de recursos digitals, que això des de la factoria el que fem és seleccionar els diferents... per un cantó tenim una d'aquestes eines i aquesta que és de recursos digitals. I aquí el que fem és seleccionar per categories, no? On podem trobar vídeos que siguin gratuïts i que jo em pugui descarregar per utilitzar. O imatges, no? Imatges que després jo pugui utilitzar doncs, a les meves presentacions o a les meves infografies, on jo vulgui. No? Tot això són bancs
gratuïts en el que tu pots trobar aquestes imatges, descarregar-te-les i utilitzar-les. Igual que tenim imatges, tenim il·lustracions, clipars i aquí, per exemple, tenim icones. Val? En aquestes d'aquí, per exemple, Flaticon, aquí trobem, bueno, totes les icones que tu vulguis, aquí. Val? Simplement tens un buscador i, doncs, per exemple, venga, llibres. I aquí el que t'apareixen són tots, bueno, trobaràs infinitat de resultats relacionats amb llibres. I llavors això ho pots descarregar. Simplement ho descarregues i et descarrega un PNG. Inclús si logueges, la part gratuïta, hi ha una part de pagament també. Si logueges amb la part gratuïta, el que et permet inclús és canviar els diferents colors de les icones en cas que t'interessin. Però aquí trobareu sempre les icones que necessiteu segur. Val? Això per un cantó. I després, si parlem d'institucionals, sí que hi ha... a veure, URB... És que ara no em sortirà el nom. Identitat institucional. Aquí tenim els logos, però també hi ha identitat institucional aquí, el manual. En cas que us interessi, aquí el que teniu, manual d'identitat institucional. Aquí està absolutament tota la informació que necessiteu en cas que vulgueu com treballar amb els logos. O sigui, molt detallat, fins i tot els espais que heu de deixar entre un i l'altre. Si us voleu verticals, si us voleu horitzontals, si us voleu amb les lletres d'aquesta manera, d'aquesta altra. O sigui, en tot moment t'explica quines opcions hi ha que siguin les institucionals, fins i tot cap al final del tot podeu trobar exactament els colors institucionals també. A veure si ho sé trobar. Aquí. Val? O sigui, colors corporatius. I aquí trobeu doncs, aquest sanguínia, doncs, el podeu trobar en els diferents formats. Al principi el Pantone, però si no el de web, simplement amb aquest aquí, quan tu treballes amb alguna eina que sigui web, fiques aquest codi i et donarà aquest color, no? I aquest seria l'altre. I en trobareu més, tots. Després també els complementaris, que també es poden utilitzar, segons els àmbits de coneixement també tenen un color assignat. O sigui, aquí trobareu tota la informació de la part institucional, diguem. Continuem. Val? Tanco això, aquí el Flaticon, vale, i això també ho tanco. Vale, i me'n vaig cap al punt 4, aquest de programari i eines pel disseny d'infografies. Com anem de temps? Menys 20. Vale. Vale, aquí també el que hem fet ha sigut fer dos blocs, o sigui, separar les diferents eines que podem utilitzar per dissenyar una infografia com en dos grans blocs. Per un cantó, les eines 2.0 i per un altre cantó, el que anomenem com a programari. La diferència és que les eines 2.0 són eines que són en línia. És a dir, que únicament necessitem navegador, internet. Són eines de que la majoria d'elles tenen funcionalitats que són gratuïtes i després altres que són de pagament. Llavors, també des de la factoria el que fem és fer una mica el filtre i la cerca d'aquelles eines que tota aquella part que és gratuïta són funcionals, no? Que ens poden servir per fer les tasques que necessitem. Aquí, per exemple, en tenim solament 4. Us hem ficat solament 4, però n'hi ha moltíssimes més. O sigui, d'aquestes eines ara mateix, cada dia en surten 4 de noves. N'hi ha de més conegudes. Aquí us hem ficat una mica les que són més conegudes i que, a més, cada una d'elles té una característica diferent, no? Llavors, és important, en cada moment, com que diem que tenen funcionalitats que són gratuïtes i altres que no, és important saber quines són les que no, perquè depèn del que haguem de fer, una eina ens serà més útil que una altra. Com a exemple, dir que a Canva, suposo que molts de vosaltres ja el coneixeu, per poder fer aquest tipus de disseny funciona molt bé i a més després ens deixa exportar en molts formats, no? Sense que hi hagi la marca d'aigua, sense que surti el logo. Per exemple, si el que volem és fer una nostra infografia per després descarregar-la en format PDF, des de Canva ens ho permet. Imagineu que això
haurem d'escarregar el PDF per la raó que sigui, per després compartir-la a través d'un correu electrònic o per simplement imprimir-la i després penjar-la a la nostra aula, el que sigui, no? Si volem fer un PDF, Canva ens ho permet fer. Però, per exemple, les altres, Visme, Genially, Infogram, aquestes no ens ho permeten fer. Val? No ens deixen fer aquesta exportació. Estan pensades perquè després les treballis directament en línia, et donen una URL perquè tu després puguis publicar on vulguis. I l'exemple és aquest. O sigui, això d'aquí, clar, això realment és, era la slide del PowerPoint que el que vaig fer... Ai, mira, ho puc fer més gran perquè si no, no ho veureu, no? I simplement el que vaig fer va ser la captura de la pantalla, perquè ja ho tenia fet, i després m'ho vaig emportar cap al Genially i li vaig donar aquestes zones interactives perquè pogués fer clic a cada un d'ells. Val? Llavors, què passa? Jo amb el Genially sabia de que no podia després passar-ho a PDF, però en aquest cas no m'interessava, em donava igual. Jo el que volia era després ficar-ho de forma integrada dintre d'aquesta guia. I això sí que m'ho permet. Doncs, per tant, una eina més que vàlida per utilitzar-la. Però és important que abans que comenceu, sapigueu sobretot aquestes mancances que tenen. I quines... O sigui, al final, cada una busca també una miqueta el seu perfil i diferenciar-se una miqueta de les altres. Llavors, per exemple, Canva és bastant versàtil, però, per exemple, no et dona l'opció d'afegir la interactivitat. Te n'hauríem d'anar aquí al Genially. El Visme és molt semblant al Canva, però t'aporta altres característiques que després veurem, a veure si tenim temps. Tot i que, per això, cada una té els seus pros i contres. Llavors, segons el que hagueu de fer, és important que ho sapigueu abans de començar quina eina us encaixarà millor. Infogram, per exemple, funciona molt bé, no et deixa tampoc fer aquesta exportació, però està pensada per poder mostrar informació, sobretot de gràfics. Funciona molt bé per gràfics, no? Quan tens... doncs això, gràfics de barres o el que sigui, perquè són interactius, a més. Pots anar seleccionant, deseleccionant... Després ho veurem també perquè sàpiga una miqueta de què es tracta. Però això, vull dir-vos que cada una d'aquestes tenen pros, tenen contres, i ho hem de saber abans de començar a treballar segons la finalitat que vulguem fer. I pel que fa a programari, entenem aquell programari el que hem de descarregar-nos o el que hem d'instal·lar-nos. El que hem de fer una instal·lació... normalment tenen llicència de pagament. Llavors, us hem posat aquests com a exemple. Per exemple, l'Adobe Illustrator, el Photoshop, ens servirien per fer infografies. Són de pagament, però sí que des de la factoria tenim llicència. O sigui, en cas que volguéssiu utilitzar-la, podríeu vindre a la factoria per utilitzar-la. Un altre programa de maquetació que té Microsoft, en aquest cas, és el Publisher. També és de pagament, però com a comunitat universitària tenim disponibles aquestes cinc instal·lacions a dispositius propis de l'Office 365. Llavors, per això també n'hem posat. O l'SmartDraw, que també és un programa... Bueno, mira, l'obro perquè ho veieu. És un programari que també fa molts anys que funciona, més dissenyat per diagrames, perquè també té la seva secció d'infografies. També és de pagament, però... des de la universitat també hi ha les llicències i des de Beard Labs el podeu utilitzar. Simplement que ho sapigueu, que hi ha aquests. Quins avantatges tenen aquests? Perquè de moment s'han dit desavantatges, no? Que són de pagament, la seva corba d'aprenentatge és molt més alta que aquests, no? Aquestes d'aquí realment són superintuitives, t'ofereixen moltes plantilles gratuïtes per poder utilitzar, molts dissenys que ja estan preestablerts, que llavors és molt fàcil treballar-hi, en canvi aquests no. La diferència, doncs, que aquests no tenen limitacions de cap tipus. O sigui, aquí la limitació està a la teva creativitat, no? No tenen cap limitació sempre que sàpiguis utilitzar-lo. Nosaltres ens centrarem avui a explicar aquests d'aquí, d'acord? Una miqueta perquè sapigueu com funcionen aquests d'aquí i aquests els deixem per a alguna altra sessió pensant això, que la corba d'aprenentatge és més complexa i que aquests, per la majoria de les infografies que volem dur a terme, ja ens valen. Llavors, si us sembla, comencem primer amb el Canva. Suposo que ja molts de vosaltres el coneixeu. Es necessita loguejar-se, vale? Jo perquè ja havia entrat i ja em recorda, i ja hi he accedit, i podeu accedir simplement amb un correu de Gmail. I és gratuït, eh? O sigui, que el fet de fer-vos un usuari no significa res més que, clar, després, tots aquells dissenys que heu estat fent els heu de tindre desats per després poder-hi treballar més endavant, no? Llavors, per això necessita saber qui sou vosaltres per mostrar-vos
tots els vostres dissenys que heu fet. A mi Canva personalment m'agrada molt. Ja veieu que treballo molt, treballo moltíssimes coses, però també us dic que un cop sabeu treballar amb el Canva, sabeu treballar amb els altres que tenim allí, Visme o PictoChart o qualsevol d'aquests, és que tots funcionen exactament igual, amb les seves diferències i els seus pros i contres que parlem, però a l'hora de saber utilitzar-les, totes funcionen igual. El primer avantatge que trobem és que ja podem decidir què volem dissenyar. Llavors, això ens facilita el fet que, per exemple, si anem a xarxes socials i dic jo el que vull fer és un post d'Instagram, el que em dona ja és la mida que li toca. Fixeu-vos que aquí fica 1080x1080. Ja no m'he de parar a pensar i quina mida ha de tindre i si ha de ser horitzontal, vertical, quadrat. No? Segons el que vulgui fer, ja m'ho donen establert. Si vull fer una història d'Instagram, doncs aquesta és 1080x1920. Aquesta és vertical. Segons cada una de les coses que vull fer, o Facebook igual, doncs ja em donen això preestablert. Doncs simplement per això és que ja estem guanyats. Però no només et limiten en això. Tu després te'n pots anar i dir, doncs, en el nostre cas volem fer una infografia. I la seva infografia, com a nivell, com a mida estàndard, et dona el 800x2000 píxels. D'acord? Però això no vol dir que les infografies han de ser amb aquesta mida sempre. O sigui, ja heu vist també els exemples de que n'hi ha que són més llargues i n'hi ha que són més curtes. N'hi ha que vas fent scroll cap a baix i no s'acaba mai, i n'hi ha altres que no. I n'hi ha altres que són horitzontals. O sigui, que no hi ha res establert, no hi ha una mida que diguis ha de ser aquesta sí o sí. No. O sigui, que és el que ens convingui. Però sí que és veritat que el 800x2000 és una mida que s'utilitza molt. Llavors, si jo, per exemple, agafo aquesta d'aquí, el 800x2000, d'acord? 800x2000, un dels contres més importants que jo trobo al Canva és el fet que jo ara ja no puc redimensionar. És a dir, si jo començo a construir aquí la meva infografia, i imagineu que jo començo, fico el títol, tota la informació, i se m'acaba aquí. D'acord? Aquí jo ja he acabat la meva infografia. Per tant, tot això d'aquí em sobra. Des d'aquí no puc redimensionar. D'acord? Jo quan vull redimensionar ja sí que em diu que passi per caixa. Vale? Aquí ja sí que hauria de pagar el Canva Pro. Si us quedeu curts no és un problema, perquè això després amb qualsevol altre programa d'aquestes eines gratuïtes que també tenim al catàleg, resulta molt fàcil agafar i dir, pues la tallo per aquí i ja està. D'acord? Me l'exporto en PDF o en JPG, amb el que m'interessi, perquè m'ho deixa fer, i la tallo per on vull. El problema és si comenceu a ficar informació, arribeu aquí i encara us en falta. I encara voleu ficar més informació. Llavors aquí sí que no podreu allargar-la més. D'acord? O sigui, aquesta és el contra que jo més gran li trobo a l'hora de fer infografies al Canva. Però si ja teniu clar què és el que voleu fer, no hi ha problema. O inclús comenceu amb aquesta mida o li doneu una mida molt llarga, com us dic, i després on se us acabi, després és molt fàcil retallar per on voleu. D'acord? Molt bé, aquí fixeu-vos que ja dintre de la secció de plantilles, fixeu-vos que aquí tenim el nostre lloc de treball i aquí sempre tenim les diferents opcions de menú que tenim. En aquest cas, les plantilles. Fixeu-vos que aquí ja tenim plantilles que ja estan fetes o que ja ens les donen fetes perquè nosaltres les modifiquem. Per exemple, fixeu-vos que hi ha els exemples que parlàvem, comparativa. Aquí tenim les dues columnes, podem comparar una cosa amb l'altra, la de dades que parlàvem també, no? I aquí ja em donen algunes dades, etc. I tot això que tinc aquí, absolutament tot, és editable. O sigui, jo puc dir, mira, com que jo no ho estic fent de res sanitari, doncs el doctor aquest jo me'l puc eliminar. O aquest d'aquí, que tenim aquest més gran, o aquest d'aquí té la mà per sota i no m'interessa, vull que sigui més petit, doncs el puc fer més petit, reubicar-lo on vulgui. O sigui, absolutament tot és editable. Fins i tot això del que veiem aquí del radial aquest, jo li puc dir que el percentatge no sigui un 5%, sinó que sigui doncs, un 65%. I automàticament m'ho crea ja. Inclús dic, vale, però jo no vull que sigui blau, jo vull que sigui doncs, verd. Doncs li puc canviar el color. El mateix amb el text. Puc canviar absolutament tot el text que fica, text, però també puc canviar el tipus de lletra que és, el color del text, puc canviar si vull que sigui negreta o no sigui negreta, la mida que ha de tindre, o sigui, absolutament ho puc canviar tot. I ho puc eliminar com més abans. Dic, jo només en vull dos, aquesta no la vull per res, doncs l'elimino. Tot això, fora, no vull parar res. D'acord? O el fons aquest, el vull canviar i vull que sigui també verd perquè tot serà verd. Doncs ho pots canviar absolutament tot. Perdó. O sigui que tot és editable. Que això està molt bé.
O sigui, jo puc agafar ja una base i després sobre aquella base vaig canviant. I aquesta icona no la vull, doncs després ja agafaré una icona, no? Una altra opció que tinc és començar-la de zero. Ah, dir-vos que això de la mida, que parlàvem de la mida, que aquí és la limitació que té, que sapigueu també que jo puc agafar i crear un disseny amb la mida personalitzada. O sigui, jo des d'aquí li puc dir que vull doncs, el de 800 per 600 o que vull el de 800 per 4.000. I així segur que no em quedo curt i després retallaré. Val? O sigui, també ho podria fer, que ho sapigueu. Perfecte. Doncs jo això, si no ho vull, ho puc carregar tot i començar una de zero. Val? Una en blanc. Ho tinc totalment en blanc. Igual que tinc les plantilles, des d'aquí vaig afegint tots aquells elements que jo vull. Val? Aquí tinc, per exemple, línies i formes. Doncs aquí són els contenidors que parlàvem abans. Aquest pot ser el contenidor amb el que li dono el títol, per exemple. D'acord? I li puc canviar el color, li puc fer tot el que jo vulgui. Puc agafar, si fico a ver todos, aquí tinc tots els que tinc. Fixeu-vos que tots aquests són gratuïts. Els que tenen una coroneta, si entro, aquí no n'hi haurà cap. Vaja, ara no us ho puc ensenyar. Doncs me'n vaig a Elementos Gráficos, segur que n'hi ha. Però aquests que tenen la corona, però aquests me'ls deixa posar però em deixa una marca d'aigua. O quan el vull exportar em diu que passi per caixa. I cada un d'aquests, potser, són un euro. Bé, bueno, són totalment evitables, eh? O sigui que no patiu. Ja, una de les coses bones que tenen aquestes eines és que tinc tots aquests recursos ja integrats aquí. I m'ofereixen molts recursos ja gratuïts. Però, per exemple, si jo busco libro, ¿vale? Doncs tinc aquesta icona de llibre i jo ja la puc utilitzar perquè aquesta és gratuïta. Però, si no trobés el llibre que jo vull, me'n puc anar al flat icon que hem vist abans. Buscar-me aquí el llibre que jo vulgui, descargar-me'l i me'n vaig aquí i fixeu-vos que hi ha aquesta secció de subidors. Aquí és... Tot això són imatges que jo he anat pujant, que he utilitzat per als meus dissenys. Vale? Tot això d'aquí són captures que jo he utilitzat o imatges que jo he utilitzat. Una cosa molt bona que té Canva és que això és interminable. O sigui, aquí en tinc, puf, moltíssim. I crec recordar en algun moment haver llegit que donaven fins a 2 gigas a la versió gratuïta, eh? Cosa que no és gens habitual. Perquè molts altres, quan tens 4 o 5 imatges, ja comencen a queixar-se de que passis pel Pro o que borris coses. Val? O sigui, en aquest cas, el Canva també ens funciona molt bé. D'acord? Tot això ho podem pujar. Què més dir-vos? Bueno, això, simplement tenim les icones, ja hem vist que tenim els nostres contenidors que es podrien fer amb aquestes línies i formes. Val? Jo podria utilitzar aquest, per exemple. I fer que això sigui contenidor que després ficaré el text. Fixeu-vos que ara m'ha tapat el que tinc a sota. Jo això ho puc canviar aquí des de posició i dir que m'envia baix de tot. Ah, perdó. Això m'ha fet alineació. Ara per què m'ha fet això? Posició. Ah, no m'està ensenyant la posició. Passar al fondo. Ah, estaria aquí, perdó. Estaria aquí. Això és alinear i això és la posició. Sí. Vale, doncs jo tindria aquí el meu contenidor i això ho podria treballar com jo volgués. Val? Què més tinc? M'aporta també, per això, igual que he ficat abans el del llibre, em dona opcions de fotos. Aquí ja tinc recursos de fotografies, alguns gratuïts que podria utilitzar. Elementos gràfics, que serien com icones, il·lustracions, etc. Inclús vídeos, bueno, està molt bé, eh? Àudios, etc. I després, l'altra característica important que també dèiem de les infografies és el text. Val? És l'altra característica que sempre la trobarem. Val, aquí, fixeu-vos que també el que m'aporta és, per un cantó, ja tinc uns dissenys amb uns tipus de lletres que me'ls dona ja disponibles per poder-hi treballar. Val? Jo podria seleccionar un d'aquests i ja el tindria aquí, podria ficar el meu títol. I com us dic, puc canviar el color, puc canviar el tipus de lletra, puc canviar el text, evidentment, el que m'interessi. I si no, directament agafo el text per aquí i el ficaria el text que a mi m'interessi. D'acord? I com us dic, el mateix, puc canviar-li el tipus de lletra, ho teniu tot aquí. És a dir, són eines que són superfàcils, superintuitives
i que ens permeten fer infografies en un moment, des de les seves plantilles, com ja veieu els diferents elements que tenim aquí disponibles. Veig que vaig fatal de temps. Això pel que fa a Canva. Si qualsevol dels altres funcionen igual, o sigui, si entrem al Visme, faig el login, a veure si em recorda, funciona exactament igual, veurem de què tenim. Aquest ja veieu que l'utilitzo molt menys, eh? Si, per exemple, agafo aquesta d'aquí, simplement per ensenyar-vos una cosa. L'avantatge que jo li trobo a Visme comparat amb Canva en el moment de fer infografies és que fixeu-vos que també tenen totes les seccions de fotografies, gràfics, etc. Com a recursos gratuïts en té menys. Però bueno, això no és un problema perquè podeu agafar de qualsevol altre banc. Però la cosa bona que té és que treballa com per blocs. Fixeu-vos que això és un bloc, això és un altre bloc. I cada un dels blocs jo els puc fer més llargs o més petits. D'acord? O sigui, aquí no tinc la limitació de la mida de la meva infografia. Inclús jo puc agafar, i no només tinc els templates o les plantilles de tota la infografia, sinó que tinc templates de cada un dels blocs. Per exemple, puc afegir un bloc en blanc o puc agafar un d'aquestes que tinc aquí. I fixeu-vos que ja tinc l'opció de títols, ja em donen unes que ja estan preestablertes. Fixeu-vos que n'hi ha algunes que ja fica premium, eh? Que tampoc n'hi ha tantes. Però, icones i text, o fins i tot, jo què sé, si agafem, mira, línies de temps. Mira, línies de temps, considereu que totes són premium. Val? O sigui, aquesta és una de les limitacions que té el Visme, que no té tantes opcions gratuïtes. I aquestes també. Doncs mira, mal exemple, us he anat a buscar. Imatges i text, aquí sí que en tenim algunes. O sigui, et dona com per dir, doncs vinga, afegeixo aquest d'aquí. I jo, després, evidentment, aquí puc canviar tot allò que jo vulgui. D'acord? Però ja veieu que funciona molt semblant al Canva. Limitació, quan vas a fer l'exportació, perdona perquè aquí no us ho he ensenyat, eh? Aquí, jo ara estic a Canva, eh? A Canva jo em puc anar aquí i fixeu-vos que a l'hora de descarregar em deixa fer PNG, JPG, PDF, PDF estàndard, PDF per a impressió, que és amb més qualitat, vídeo MP4 i GIF. Totes aquestes opcions me les dona. Inclús, si vull, si fico de compartir, puc també compartir amb més gent perquè puguin treballar de forma col·laborativa. D'acord? O sigui, aquí és el que té menys limitacions. En canvi, si me'n vaig aquí al Visme, ara estic al Visme, quan jo li dic descarregar, em deixa fer el JPG, però fixeu-vos que PNG ja és premium. I document PDF és premium, també. O sigui, no puc descarregar el PDF. Per això us deia que abans que comencéssiu, si la meva finalitat és un PDF, doncs heu d'anar cap al Canva. Val? Cap al Canva o altres opcions que trobeu. Però que és molt important que això ho tingueu present, perquè si heu acabat la vostra infografia i després us trobeu que no la podeu descarregar, doncs us enfadareu una mica. Molt ràpidament, el Genially. Funciona molt semblant a tots aquests d'aquí, també. Si m'ha recordat o era mi panel. Aquí el que us dic, el que ens aporta és la part d'interactivitat. Si heu de fer interactivitat, aquest funciona superbé. Val? És molt fàcil. A l'hora d'aquí, bueno, de fet, mira, aquests són els exemples que tenim ara aquí a la guia, però a cada una d'aquestes seccions que són imatges, des d'aquí, interactivitat, podeu dir què voleu que faci, que s'obri una pestanya nova, en aquest cas aquest enllaç, o que se'n vagi a alguna altra secció, alguna pàgina, si tinguéssiu per aquí. Li podeu donar animació d'entrada, de sortida. O sigui, per això el Genially funciona molt i molt bé. Però el mateix, a l'hora de fer l'exportació, no us deixarà fer un PDF. D'acord? I l'última, la de l'Infogram. Infogram, com us deia, està més especialitzada a l'hora de treballar amb gràfics, perquè t'aporta la part aquesta interactiva dintre de treballar amb gràfics. ¿Vale? Bueno, aquí tinc uns exemples que havia preparat abans, per si no teníem temps. O sigui, simplement, o sigui, et permet mostrar les dades, però després, mira, us ho fico tal com es veuria, eh? Full screen, però després l'usuari que l'estigui utilitzant, fixeu-vos que quan jo fico el ratolell damunt em dona més informació, o puc canviar de pestanya, podria tindre més pestanyes, ¿vale? I vaig veient l'evolució. O, fins i tot, quan s'està fent una presentació, ens pot anar molt bé tindre també això de què dic, doncs, primer us mostro somment fantasy and drama, no?
i quan m'interessa doncs afegeixo el mystery. Quan m'interessa afegeixo el ciència, però trec el drama, per exemple. I llavors, a l'hora de fer presentacions o que a l'hora de que el mateix usuari que està veient les dades pugui fer tots aquests canvis de forma interactiva, doncs la veritat és que està molt bé. És molt xulo. Però clar, per guanyar aquesta interactivitat, evidentment no podrem tindre després un PDF, sinó això ho haurem d'utilitzar en format web i funciona molt bé. D'acord? Llavors, per això és important saber en cada moment què és, quina és la finalitat del que necessitem per saber quina eina ens funcionarà millor. No sé si hi ha més preguntes a través de... pel que fa això. No he fet tant de temps. Per xat, dues preguntes, Jordi. Sí, digue. Una de part de Lluís ens pregunta si Canva no limita molt la resolució de la imatge quan l'exportem. No. Bueno, de fet, Canva, el que et fa l'exportació, quan tu fas l'exportació, per exemple, tens l'opció de PDF, com et deia, i PDF per a impressió. La PDF per a impressió no és a 300 punts de, per impressió. No recordo ara si eren, potser eren 90 i alguna cosa així. Però funciona molt bé, clar, depèn del que vulguis fer i depèn de la mida que vulguis utilitzar. Nosaltres, totes les guies que utilitzem des de la factoria i que ara les hem imprès per com funcionen els equipaments i així, ho hem fet amb el Canva i ho hem fet amb PDF per impressió i superbé la resolució, està molt bé. I si la finalitat no és imprimir, aneu sobradíssims, perquè bueno, això, al final en pantalla, som que sigui 72 punts per píxel, ja funciona. O sigui que en aquest sentit no. Clar, depèn del que vulguis fer. Però no, no. Bueno, i de fet, l'últim que vam fer per aquí, pel CRAI, va ser fer un roll-up d'aquests. I el roll-up era... Uf, ara no me'n recordo la mida. Jordi, però va ser... Perdona, que t'interrompo un segon. També ens demanen si pots passar l'enquesta pel xat per les persones que ja han de marxar. Que aquesta està enllestada des de la factoria, si no recordo malament. Sí, bueno, teniu aquí el... Ho teniu aquí al campus virtual, eh? Aquí al campus virtual ara ja estan actives. Bueno, si voleu, ara us les passo. Aquesta última secció. El que us hem ficat és aquests recursos visuals. O sigui, teniu la part de la presentació que no hem vist fins ara, que parla de treballar amb colors, text... O sigui, una mica la imatge... És això, recursos per dissenyar infografies, però en aquest cas és... disseny per no dissenyadors, podríem dir, no? De dir, no sé com combinar colors, no tinc ni idea de quin text utilitzar, com utilitzar els gràfics. Doncs aquí us hem donat algunes pautes, algunes guies perquè les pugueu utilitzar. Com a recurs també, aquest està molt bé, la gent de Visme, a part evidentment de l'eina, tenen moltes guies, molts vídeos, molts PDFs que parlen de dissenyar en general, però sobretot d'infografies en tenen moltíssimes. I aquest PDF és superextens, però està molt, molt i molt bé. El teniu aquí llistat. I com a últim, doncs això, el catàleg de recursos digitals, que ja n'hem parlat, que aquí trobareu, doncs això, tot el que anem nosaltres filtrant, doncs descarregar vídeos, icones, música, efectes sonors, fonts, colors, plantilles de presentacions, tota aquesta informació que creiem que pot ser útil, ja no només per infografies, sinó per qualsevol tasca, ja sigui crear vídeos o crear presentacions, etc. Doncs ho teniu aquí tot llistat. Molt bé, doncs si no teniu més preguntes... sí, pots escriure per aquí. Si no teniu més preguntes, ja heu vist que teniu molta informació i qualsevol dubte que tingueu quan us fiqueu, que és quan us vindrà... quan us hi fiqueu i tindreu dubtes, doncs no dubteu en ficar-vos en contacte amb nosaltres, en escriure'ns, en trucar, en vindre, el que us faci falta, i estarem encantats de poder ajudar-vos amb tot allò que necessiteu. D'acord? Moltes gràcies a vosaltres per l'assistència.